Hola, em dic Anna Gual i llegiré uns quants poemes pel festival Tocats de Lletres. Espero que la poesia us acompanyi en aquests temps tan convulsos. Agafo una pala i un rasclet i començo a cavar cap avall, trencant primer les rajoles, esmicolant després el ciment i la terra que el sosté. I totes les pedres que trobo les guardo a les butxaques, per si tot d'una visc una esllavissada i cal fer un mur i cal esperar que la cosa es calmi. No vull pensar on arribaré, ni quan tardaré, ni si al final hi trobaré algú que va en sentit contrari. Qui sap si et xocaré, sense tenir temps per prevenir la col·lisió contra el cap d'algú ple de fang i runes. La veritat, pànic de xocar contra mi, de ser jo la pregunta i la resposta. A la superfície de la meva pell d'humana hi ha restes de saliva, petons, carícies, mossegades, esperma, xuclets, talls, ferides, cops, llagues, suor, cicatrius, rascades, sang, crostes, blaus, lesions, esgarrapades, bufetades, verius, butllofes i cremades. No em calen ni perforacions ni tatuatges. El meu cos és un mapa. I ara llegiré dos poemes on hi entra el mar i també la natura. I em fa il·lusió poder-lo recitar des d'on sóc ara, que és des de Mallorca. Un vestit estampat amb algues, o unes algues damunt d'un cos convertides en vestit. O millor, una pell camuflada entre algues dins del mar tèrbol. No, surant, surant damunt l'oceà. Això, surant, baixant el corrent, riu transparent cap avall. Això, riu transparent, fluint cap endins. Flota a l'aire un desconegut misteri. Infinita la carícia que ha de venir. La llibreta s'omple de branques que surten dels marges. En un dels papers s'hi entreveu un petit arbust. Si la naturalesa m'explica, no penso embrutar les pàgines amb tinta. Però és aquesta la veritat i no una altra. M'he retrobat amb un camí que vaig deixar a mitges. He decidit emprendre'l. Potser fins ben lluny. Potser fins que no recordi d'on venia ni si hi veia. L'enyor amb fil de llum, teixit a les membranes oculars, em rosega els ulls, nervi fos, calor, retines desfent-se miques. Quan em retrobis, cascades de lava em fondran les galtes. Guardaré a dins un volcà, una ferida encesa i un llenguatge en flames.
I ja el darrer poema, que és un poema que parla justament de si tots estem separats o si no estem tan separats com ens sembla. Si t'encaixa la paraula, és que la busques sense saber-ho. Si t'encaixa el so, és que abans l'has dit per dins. Si se t'encasta el pensament, és que tu el duies a sobre. Fes de tot allò que vindrà allò que va ser. I no diguis que vivim en el cercle infinit. Doncs som el cercle, no només l'habitem. Perquè de fet encaixa allò que fins i tot lluita amb ell mateix. I no hi ha res que no encaixi. La separació és una fal·làcia. Bé, espero que amb aquests poemes hagueu gaudit i sobretot, com us deia, que la poesia sigui una de les nostres millors amigues en èpoques de pandèmia. Te saidade da túa pel, pero a memoria é vella demais para entendelo. Repetirei o teu nome cando sexas outro, para evocar aquilo que perdín e amei fondamente. A linguaxe dura, os corpos non. Perséfone. Libet va arribar per recordar-li la culpa, però llavors va pensar, sóc innocent, i la terra va tornar a florir. És difícil estripar les cartes, moure-li la corona al senyor. Els dies segueixen les nits. El cos va ser dividit en ànima i matèria, però encara recorda la escissió. Qui escolta el vent bufant al lluny, recorda, recorda, des de la set primitiva de l'animal, qui no ha sentit aquest udol a dintre. La vida salvatge. Per alguna raó vaig saber que les paraules acabarien esborrant l'experiència quan el poema arribés. Però jo vaig trobar el camí de tornada a aquest encontre. M'acomiado del pecat. Els meus peus trepitgen la terra. N'acullen el tacte com si toquessin el món. I allò que salvatge imposa el seu ordre, al temps que la memòria s'esvaeix en la textura. El desconegut diu: hi ha un tancament entre la vida i la vida dels altres que esclata en un encontre. No es pot escriure aquest fet amb paraules prestades. Quan l'experiència s'imposa, claudica el seu sentit. Llavors, vaig haver de triar entre la paraula i la vida. Vaig triar la vida. Vaig demanar al món que m'obrís el seu rostre salvatge. Me llamo Asier Larrechea y os voy a leer un poema inédito que está inspirado en la canción Érase que se era del grupo Ruiseñora. La versión en euskera es esta. Etxea non hasten da eta non bururatu. Sua zure altzoa da ala rausten gaituen ahanztura. Beso arteko kulunka tantzaldirako baliatuko dugun gerrien akrobazia izanen alda. Irri egitea maitatzea da. Eskuak babesa dastatzerik aldu. Non hasten dira nire marrak eta non bururatu zure ideiak. Haizeak udazkeneko pentsamenduak leku aldatu aldizkizu.
ilargian sinesten alduzu, gu guztiongan, hortzimugan, non gelditu dira aldarrikatzen zenituen errestoak, eta erre alzituzten berri guztiak, belarra lerrokatu baitzinetik, altxagazteluak, balizko iraultza baterako nekazarien defentsarako eskopetak lirateke, zertarako ukabilak altxatu, melodiak trukatu zituztenetik, xuxurlak dezibeliorik aldu, zerk markatzen gaitu eta zerk askatu. Apatriden bizkarrezurrek baldute hilerrian tokirik, alaritzeko adertatik zintzilikatuko dituzue. Tximiniak kerik kanporatzen ez badu, etxeak arnasa galtzen aldu. Dantzaririk gabeko musika ahanzturara kondenatua aldago. Lurra gure geografiaren mapa alda. Zerk zedarritzen du mapa bat, lerro bat, muga bat, da? Zer da erentzia, zer hortzia? Sua itzaltzen bada, pentsamendua ere itotzen da? Zuri gabe itzulerako bidea kausituko aldugu? Y la versión en castellano. ¿Dónde empieza y dónde termina la casa? ¿El fuego es tu regazo o el olvido que nos convierte en polvo? ¿El balanceo entre brazos será la acrobacia de las caderas que lo utilizaremos para el baile? ¿Sonreír es quererse? ¿La mano podría degustar la protección? ¿Dónde empiezan mis líneas y dónde terminan tus ideas? ¿El viento te ha desplazado los pensamientos del otoño? ¿Crees en la luna? ¿En todos nosotros? ¿En ese horizonte? ¿Dónde han quedado los restos que clamabas? ¿Y quemaron al final todas las noticias antes de alinear la hierba? ¿Para una hipotética revolución los rastrillos serían las escopetas de defensa de los agricultores? ¿Para qué alzar los puños desde que intercambiaron las melodías? El susurro tiene decibelios. ¿Qué nos marca? ¿Y qué nos libera? Las columnas vertebrales de los apátridas tendrán su sitio en el cementerio. ¿O los colgaréis de las ramas de los árboles? Si la chimenea no expulsa humo, ¿la casa pierde la respiración? ¿La música sin bailarines está condenada al olvido? ¿La tierra es el mapa de nuestra geografía? ¿Qué delimita un mapa? ¿Una línea es una frontera? ¿Qué es la herencia? ¿Qué el cielo? Si se apaga el fuego, ¿también se ahoga el pensamiento? ¿Y sin fuego, encontraremos el camino de vuelta?